No sé cert la data del meu naixement. Em pariren a poc moltes mares i molts pares, amb diverses cultures, vides i formes de mirar. També he tingut moltes filles i fills. Durant molt de temps, molts d'eixos descendents vivien amb mi tota la vida. Però això va canviar, i molts decidiren anar-se'n seduïts pel viatge, l'aventura de la gran ciutat o de països estrangers, deixant-me orfe de joventut. Els anys m'han ensenyat que res és per a sempre, i d'un temps a ara, alguns dels que un dia se n'anaren, i fins i tot gent que no fou parida ací, tornen, venen, alegrant-me així els meus dies. Som els restauradors d'ací de Bocairent. Arribarem al poble fa 23 anys, en el 97 o per ahí, més o menys, i hem estat treballant per així, al final s'han quedat a viure. I ens vam trobar així en este poble, en Bocairent, en un patrimoni genial, increïble, una grandíssima riquesa patrimonial. I això va fer que ens va agradar tant que vam estar tornant un any darrere un altre fins que un any l'Ajuntament ens va fer un contracte professional com a restauradors per a treballar en l'església. I a poc vam veure que així hi havia molt de treball, la gent ja comença a conèixer-nos, comença a fer-nos encàrrecs de restauració i tal. Vam veure que així teníem un bon futur perquè hi havia molt de treball per fer. I per això ens vam quedar així també en aquest moment. Nosaltres ens vam conèixer i vam començar la nostra relació així. Som els dos de València i es van quedar així perquè vam trobar així el nostre lloc realment. És un vers de Virgili que està al seu llibre l'Eneida i ve a dir: el líder, dux, el que guia, facti, l'empresa, és una dona. I Dido, sorpresa, quan conega Enès, s'enamorarà d'Enès apassionadament i d'ahí vindrà un conflicte amorós que simbolitza una lluita entre dos poders per al domini del Mediterrani. Em dedico a la docència, soc professor d'institut, soc professor de llatí. La situació, les circumstàncies, està plena de contingut. Ha vingut el virus aquest, el coronavirus, i una decisió que teníem pensada, de vindre al poble en un any, 2 anys màxim, l'hem precipitada per les circumstàncies. I després València tot està a 1 hora de cotxe, vull dir, no se n'anem a un altre continent i a fer un canvi de vida radical. És donar-li una oportunitat als xiquets perquè creixin en un ambient més amable, dit en una paraula, sense massa contaminació i en espais per a que puguen jugar, bàsicament. Els jutjats, no perdem temps, vull dir, entrem en s'establís, que s'establís un acord, no tenim el per què perdre temps en jutjats i històries, a veure si podem acordar alguna cosa, d'acord? Me'n vaig vindre a Bocairent perquè estic així des de març, des que va haver la pandèmia i ens van confinar.
el despatx es va tancar, aleshores estic teletreballant. El teletreball m'agrada molt, per una part, però per una altra crec que tenim més temps de distracció, no? Vull dir que estàs en casa no és el mateix que estar al despatx, no n'hi ha un nivell de concentració que més m'agrada, elements distractors n'hi ha molts, però bueno, el fet de no desplaçar-se i no agarrar mitjans de transport també és una manera d'estalviar temps. M'agrada més estar en els clients cara a cara, però bueno, ara gastem l'ordenador, gastem l'Skype i hi ha mil maneres de poder reunir-se i fer la feina d'una altra manera, però igual. Estar en el poble és molt agradable perquè és molt més tranquil, es respira un aire més bo. A banda de l'espai natural, la naturalesa, el contacte en el veïnat, el contacte amb la gent és molt més pròxim, és molt més familiar, la vida és més fàcil en tots els àmbits. Sí, m'agrada des del punt de vista, paisatgístic, monumental, perquè té també unes qualitats monumentals, i m'agrada perquè és un poble que és poble, però que dona pràcticament tots els serveis. És tot, és la llibertat, és el poder eixir i tindre oci i moments molt agradables. Tenim un hort també, que és una cosa que en València és totalment impensable, en el que podem gaudir del nostre temps lliure i cultivar les nostres verduretes i tindre gallines i un poc, sí, gaudir un poc d'una forma de vida més pacífica i més lenta, sobretot, molt menys estrès i més tranquil·litat, més pau. Jo crec que tindràs guanyat, vull dir, no vagis en ninguna por ni en ningun... vagis imaginant-te coses, sinó ves totalment relaxada i tranquil·la, d'acord? Vale, confio en tu. Sí, comencem a fer les fotos i a treure unes quantes mostretes per als anàlisis, no? Sí, podem treure una mostreta de fil, no? I veure si és fotó, a veure si podem fer un tractament de planitud adequat, també calor i pressió, i l'acabem pronta també. Per a mi Bocairent són les meves arrels, no? És on està la gent que més estime i sense ells, per a mi Bocairent no seria tan important, però és tota la gent que estime i vull que està així. Per a mi Bocairent, com deia abans, és un abans i un després. És començar altre tipus de vida distint, sense tallar en la de darrere, per supost, però sí. Bocairent, per a mi, es pot resumir en 2 paraules, és la pau. Per a mi, Bocairent, a nivell personal, és la meva infantesa. La meva infantesa i aquests records que els tens, és inevitable que queden ahí marcats. I després, ara, el poble està lligant-se a l'experiència de veure créixer els meus fills, que també és una altra infantesa, és la vida dels altres, viure a través dels fills. Sabeu on estic? Sobre la roca, al peu de la serra. Qui vulga veure altres mons, sols em queda desitjar-li sort. Qui decideix quedar-se, vindre, tornar. Ací els espere, donant-los la benvinguda.